L'acord entre l'Ajuntament de Torelló i la policia local per aplicar millores laborals i salarials de la plantilla està encallat de moment. L'empresa usonenca Bionet ha presentat un projecte innovador per fer front a l'expansió de la vespa velutina. La Festa Major de Tona ha celebrat els 75 anys d'història de l'Esbart d'en Saire i ha estrenat el Correaigua. Osona és una de les comarques afectades per l'eruga de Boix. A Torelló es prenen mesures. Tot i que la setmana passada es va anunciar un acord entre l'Ajuntament de Torelló i la policia local per aplicar millores laborals i dels salaris de la plantilla, de moment no podrà ser una realitat. En el ple extraordinari celebrat dimecres passat i en el qual s'havia de ratificar la proposta, va quedar aturada. Per a poder debatre aquest acord calia votar primer la urgència i aquí la CUP i Junts per Catalunya van votar en contra. El Partit dels Socialistes es va abstenir. El problema de la policia va ser un dels principals temes presents durant els debats electorals. És un problema que vam tractar durant la campanya electoral en els debats. Tots els grups estàvem d'acord que era un problema que s'havia de solucionar el més aviat possible. Nosaltres vam començar a treballar des del primer dia per poder arribar a un acord amb aquest col·lectiu. Era una problemàtica que venia tant per tema de condicions laborals com també per tema de condicions de treball. Bàsicament és un tema de sous, que és una problemàtica que fa anys que dura, no? I que ara, des d'aquest equip de govern, s'intenta posar solució a això. L'equip de govern, encapçalat per l'alcalde Marçal Ortuño, considera que no s'ha fet res mal fet en el procés de negociació. El diàleg, en aquest cas, es havia de fer pels canals que toquen, que és, doncs, tal com marca la normativa, amb el comitè d'empresa, aquí es va fer el diàleg i es va arribar a un acord. El diàleg que hagués pogut venir amb els altres grups polítics ja ha estat, de fet, el juliol, de seguida que es va tenir més o menys l'acord amb Estat i es veia que hi havia possibilitats de tirar-lo endavant, es va informar a tots els grups en comissió informativa de com estaven les negociacions. Entenc que hi havia una mesa de negociació, però també és veritat que ens podien haver fet partíceps, diguem-ne, de manera molt més evident, no al final. L'oposició va considerar que no va tenir prou temps per analitzar tota la documentació i poder votar de manera responsable i coherent en un tema que consideren important. El que fem nosaltres és dir que no a l'urgència, perquè si això hagués entrat a debat, hagués entrat a ple, haguéssim hagut de posicionar-nos per un acord que no hem tingut temps de valorar. Nosaltres no és que no acceptem l'acord, de fet l'acord no tenim temps de valorar-ho perquè ens donen molt poques hores, ens donen unes 28 hores més o menys. S'han oblidat, jo penso, de l'oposició, no l'han tingut en compte i estan governant en minoria i necessiten de l'oposició. L'explicació del per què es feia de manera urgent és molt senzilla i és perquè l'acord es va firmar pocs dies abans de l'1 d'agost i és l'1 d'agost quan entrava en vigor i per això preferíem de fer-ho ja correctament amb el vistiplau del ple. Els seus arguments és de que és un tema que no era urgent, per tant que no calia fer-ho amb un ple d'urgència. Ara el tema s'haurà d'abordar al setembre. La policia local ha mantingut la seva paraula de fer hores extres durant la Festa Major per garantir la seguretat, però no es descarta que puguin emprendre mesures si no s'arriba aviat a un acord. L'empresa osonenca Bionet, pertanyent al grup Geporc, ha presentat un projecte innovador per fer front a l'expansió de la vespa velutina que va entrar a Catalunya fa 3 anys per la part de Girona, una espècie invasora, depredadora, natural de les abelles i que ha esdevingut un problema pel negoci de l'apicultura. L'objectiu d'aquest projecte és aglutinar el màxim coneixement possible d'aquestes vespes i de l'entorn que envaeix. El problema amb les espècies invasores és que sabem com funcionen al seu lloc d'origen, però després quan van a un nou territori no sabem les adaptacions que desenvolupen i per tant poden comportar-se de manera diferent que el seu lloc d'origen. Aquestes vespes el que fan aquí és capturar insectes, bàsicament abelles,
i necessiten aquests insectes perquè el seu mètode de funcionament d'alimentació és capturar aquests insectes i alimentar les larves de dintre el niu, perquè a la vegada la larva el que fa és secretar una substància que és el que alimenta l'obrera. És a dir, que les vespes que volen, les obreres que veiem, el que fan és que capturen insectes per donar de menjar les larves, no per menjar-se'ls ells. I a canvi rebre la recompensa, que és el seu aliment, que és el que les fa funcionar. El mètode tradicional d'inactivació de nius per injecció requereix entre 1 i 3 litres d'insecticida. Aquest nou sistema, en canvi, només fa servir entre 20 i 25 mil·lilitres de manera concentrada i dirigida, respectant el medi ambient. El que és la pistola o la marcadora que en diuen és una adaptació que s'ha fet d'unes marcadores de paintball, de disparar bales de pintura, que el que es fa és que substituïm les boles de pintura per un insecticida que nosaltres preparem en una càpsula que queda congelat, i el que fem és disparar a l'insecticida dintre del niu, la bala queda incrustada dintre del niu i es descongela a poc a poc. A mesura que es va descongelant, allibera l'insecticida, que té uns atraients també alimentaris per les vespes, que abans se'l mengen i es moren. I com que les obreres s'han menjat l'insecticida, ja no hi ha obreres que alimentin les larves i el niu es diu que s'inactiva el niu. A banda, sanitàriament, la picada d'aquesta vespa provoca problemes de salut més greus a la població al·lèrgica. Per les persones que no tenen problemes d'al·lèrgies amb les picades de vespes o d'abelles, la picada és més dolorosa perquè l'agulló és més gran i injecta més quantitat de verí, i llavors per una persona que no té problemes de salut la picada és més dolorosa, però sí que és cert que les persones que són al·lèrgiques, doncs la reacció al·lèrgica també, com que hi ha més verí, doncs és més greu, i el que es diu el xoc anafilàctic és més greu. Llavors sí que és un col·lectiu que ha de tenir especialment cura amb aquesta vespa, perquè en cas de picada anar ràpidament al metge, perquè bueno, hi ha hagut casos de problemes greus de salut. Alhora es realitzarà una avaluació i seguiment de la metodologia per contrastar i validar el baix impacte ambiental, articulada des de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya i l'empresa Biodiversitat. Les festes majors incorporen cada any un munt d'actes tradicionals que refermen la identitat d'un poble, però per fortuna també s'hi van afegint activitats molt originals. Aquest és el cas de Tona, que aquest any ha tingut uns pregoners de luxe en la festa major d'estiu. Parlem de l'Esbart Dansaire Castell de Tona, que aquest any ha celebrat els 75 anys d'història. Tal com explica l'alcalde de Tona, Amadeu Llopart, com a novetat aquest any el pregó de Tona es va fer també en llengua de signes. Aquest any hem volgut recuperar un pregó local, un pregó tonenc. I ens ha semblat que en aquesta etapa de recuperació, doncs que l'Esbart, ja que han complert 75 anys de vida, doncs eren uns bons pregoners. La festa major entenem que ha de ser per a tothom. I com que ha de ser per a tothom, doncs ens sembla que com menys col·lectius o menys persones quedin excloses, millor. Per tant, hi va haver la traducció del pregó, la llengua de signes catalana. I diumenge arribava una novetat molt important a la festa major de Tona. Ens referim al Correaigua. Aquesta proposta ha sortit del Consell d'Infants de Tona. Una bona colla de nens i nenes i joves es van remullar de valent en aquesta activitat tan original. El Correaigua surt del Consell d'Infants. Vam veure que hi havia moltes propostes relacionades amb activitats de festa major. Ens hem passat molt bé, això ha sigut una cosa nova, i que ho vam començar a pensar amb una idea d'un nen, i hem organitzat una nova activitat, el Correaigua. Es tracta de mullar-se i tirar-se aigua, i com a totes les activitats, passar-s'ho bé. La festa major s'ha viscut de manera molt intensa a Tona, amb activitats per a tots els gustos. La valoració, per la meva part, és positiva. Ha estat realment d'una feinada gran i que no hem tingut gaire temps per distribuir-la al llarg de la setmana, sinó que ens ha vingut al damunt, tant pel que fa al treball dels organitzadors, organitzadores, que ha estat realment molt bo, com amb el que diu la Judit, tota la cura que s'ha tingut per la seguretat, per la il·luminació,
a veure, perquè fos un espai festiu, festiu i segur. Ben aviat a Canal Taronja podreu veure un resum de la Festa Major de Tona 2019. No hi faltaran imatges del pregó, dels Abba Revival, del Correaigua, la Meravella i molt més. La comarca d'Osona és una de les més afectades per la plaga de l'eruga de boix que torna a afectar part del territori català. Amb la idea de fer un seguiment d'aquesta espècie invasora i valorar les afectacions que produeix, s'ha posat en marxa un projecte que compta amb el suport de la ciutadania. Es pot participar a través d'una aplicació mòbil i la web APP Alerta Forestal, en la qual els usuaris poden penjar fotos i valorar l'estat del boix amb l'ajuda d'infografies. Amb aquest material, els experts del CREAF poden validar el grau d'afectació d'una zona. Precisament a Torelló, en les darreres setmanes, s'han tancat dos dies als jardins de l'Espona i Vicenç Pujol per tractar els boixos amb la intenció de mitigar la plaga de la papallona del boix. El tractament ja va començar l'estiu passat. Aquest any es va fer una primera actuació el mes de març i no es descarta que encara se n'hagi de fer una altra abans d'acabar l'any. La papallona de boix és un insecte asiàtic que es va identificar a Catalunya per primer cop el 2014. La gran invasió de la plaga fa que sigui inabordable el seu control en espais forestals, tot i que la Generalitat treballa per intentar controlar-la. Ajuntaments com el de Torelló intenten pal·liar els efectes en les zones enjardinades.